Aquest any la primera trobada esportiva la farem el dia 20 de novembre. Hem obert el procés d'inscripcions 3 setmanes abans de la competició. A la primera setmana de novembre avisem a les entitats, ens posem en contacte amb elles perquè facin el procés correctament i tanquem les inscripcions 3 dies abans de la competició, el 17, per poder acabar de preparar el quadrant de partits i gestionar tot el tema instal·lació amb la Marbella, etc. Un cop ha finalitzat el procés d'inscripcions, ens posem en contacte amb Marbella, que ens ajuden a organitzar tot el tema de muntatge de les pistes, dels camps, entrades i sortides de famílies, a l'aforo a dintre d'instal·lació, etc. L'objectiu de la trobada és que els més petits oferis un tast a la competició, sobretot els nens de 2014 i 2015. Fem uns 4 partits per equip d'uns 25 minuts de bàsquet i futbol 5 i participen uns 40-50 equips, que equival a uns 400-500 participants. La trobada s'organitza gràcies al Rincón de Soto, que ens ajuda a donar un petit obsequi a les participants. També, com és una competició d'un caire lúdic, tenim aquí fent voltes a la mascota, a la Pera, que diverteix els participants i fa que passin una bona estona.